El Terrassa Futbol Club podria apropar-se o fins i tot col·locar-se en llocs de play-off descens si guanya aquest diumenge el Gavà a l'Olímpic. Seria la cinquena victòria consecutiva. Actualment només dos punts separen els de David Pirri, que són desens, de la quarta posició que ocupa el Rubí. A més, la desena jornada sembla propícia per donar un salt molt important a la classificació, ja que els quatre primers s'enfronten entre ells. El líder, l'Europa, visita precisament Can Rosés i el Peralada, segon, es desplaça al camp del tercer classificat, la Pobla de Mafumet. El Terrassa rebrà un rival que ve de sumar dos triomfs consecutius i que té en el municipal de la Bòbila la seva fortalesa. El Gavà, amb un punt més que els agarencs, només ha deixat escapar 3 punts, al perdre fa 3 jornades amb la Pobla de Mafumet. La resta dels partits han acabat amb victòria local. L'última el passat diumenge davant del Rubí per 3-1. El punt més fluix del conjunt d'Albert Poc és com a visitant, ja que el seu balanç és d'un triomf i 3 derrotes. David Pirri, però, preveu un partit molt disputat davant d'un dels equips més complets de la categoria. Me imagino un Gavà como el que viene jugando en su casa, con un campo grande. Va a querer llevar la iniciativa del juego, va a querer jugar al fútbol, o sea que y además viene con dos resultados buenos, o sea que por lo tanto pienso que va a haber un Gavà aquí sin ningún complejo y a jugar al fútbol y a venir de tú a tú. Xavi Civil es que está metiendo goles, es un jugador referencia. Bueno, en conjunto todo el bloque, una defensa sólida, un centro del campo que crea, que le gusta el buen fútbol, jugadores de talento y bueno, es un equipo bueno de la categoría, pero yo pienso que a día de hoy no es mejor que nosotros. El tècnic del Terrassa ja té recuperats Romo i Montero i només té la baixa de Josep Casasalles. El partit, que serà dirigit per Pau García Fuster, començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Tots dos clubs han arribat a un acord per fixar el preu de les entrades a 5 euros per als socis en els dos partits de Lliga.